Bon dia, jo soc l'Anna Marqueño i actualment estic realitzant la meva tesi doctoral al grup de toxicologia ambiental de l'Institut de Diagnosi Ambiental i Estudis de l'Aigua. I en el meu dia a dia treballo en cultius cel·lulars, que són cèl·lules d'origen cancerigen o que han estat immortalitzades, i les faig servir com a model per estudiar efectes adversos de contaminants que en l'actualitat podem trobar en el medi ambient. I tant animals com éssers humans hi estem constantment exposats. Particularment el que jo estudio és l'alteració que aquests compostos provoquen en el lipidoma de les cèl·lules, en els seus lípids. Aquests canvis poden ser molt diversos, des de produir alteracions en els lípids que conformen les membranes cel·lulars i per tant té un impacte directe en la fisiologia de les cèl·lules, com produir, per exemple, alteracions en els triglicèrids, que són lípids encarregats d'emmagatzematge energètic. Tots aquests efectes els intentem mirar a concentracions no tòxiques, perquè tan important és veure a quina concentració un tòxic, un compost químic, serà letal, com veure quins efectes a nivell de metabolisme tindrà sobre els organismes a dosis més baixes.